Hola, nins i nines! Bon dia! Avui som aquí per contar un conte. El conte de na... També vos donaré una pista. Men si l'endevineu. Ja sabeu quin és, no? Anem a començar! Preparats? Llestos? Ja! Molt bé. Contarem el conte de la Caputxeta Vermella, de l'editorial Paramount. 1, 2, 3. I ja vos vull contar un conte ben polit, que sigui bo d'entendre i que sigui divertit. Pot ser un conte de fades, pot ser un conte de dracs, pot ser hi sortim bruixes, pot ser hi hagi gegants, ulls de mussol, orelles d'elefant i boca marcada de peix petit. Això era i no era una vegada una nina que li deien Caputxeta Vermella. La Caputxeta Vermella vivia a un poble molt petit. Molt petit. Veus aquí en el poble. Aquest poble tenia un bosc molt gros que l'enrevoltava per tot. Nassis allà on nassis, sempre trobaves arbres, un bosc ple de mates i d'animals. Resulta que la padrina de la Caputxeta vivia enmig del bosc i la seva mamà de la Caputxeta cada dia li duia una coseta. Però aquell dia no li va poder dur i li va dir a la Caputxeta: Caputxeta, que t'aniries a casa padrineta dur-li aquesta ceneta plena de cosetes bones que a ella li agrada molt. Hi ha magdalenes, hi ha galletes, hi ha un poquet de peixet, hi ha també caramels, hi ha moltes coses bones aquí de dins. I la Caputxeta que li va dir a la seva mamà: sí, claro que sí, que hi aniré a casa padrina, no passi gent de pena. Però la mamà li va dir: tu te n'has d'anar cap a casa padrineta sense aturar-te enlloc del bosc, perquè hi ha animals molt dolents, molt dolents, molt dolents. I clar, què va fer la Caputxeta? Li va dir: que sí, mamà, que jo m'aniré a casa padrina, no m'aturaré enlloc. I li va dir a la mamà: adéu, Caputxeta, adéu, vés alerta, no t'aturis. I la Caputxeta li va dir: Dios, mamà, que no m'aturaré enlloc. Adéu, adéu. La Caputxeta se'n va anar cap a casa padrineta. Però just va fer dues passes al mig del bosc, papam! Ja se va trobar el llop. Era un llop molt lleig. Tenia un nas i una boca. I la Caputxeta: ai! Llop, vés-te'n, vés-te'n! No, no vull que t'acostis! No. Però el llop: Caputxeta, i què dus a dins la cenallota? La Caputxeta: ep, arruix, que aquí hi ha coses bones que són per la meva padrineta, no són per tu. Vés-te'n. I el llop: són per la padrineta. Molt bé, d'acord. El llop se'n va anar i la Caputxeta va aprofitar per veure tots els ocellets que hi havia per dins el bosc que tant li agradaven. Va pensar que quedar una miqueta més dins el bosc no faria res. I se va entretenir una estoneta. Mentre
Mentre el llop ja va ser de vora casa padrineta. Va pensar, això és casa padrineta, vendrà la caputxeta a dur la cistelleta. Mentre el llop entrava dins casa padrineta, tanta sort que per allà hi havia un caçador que ho va veure, que entrava dins casa padrineta i va dir: ui, i què passa aquí? I això és un llop que entra dins casa padrineta de la caputxeta. Haurem d'estar al tanto a veure què passa. El llop, quan va ser dins casa padrineta, no se va poder aguantar i nyam! Se va menjar la padrineta d'una bocinada. Tota, sense pegar una queixalada. Rum per endins. I què va fer? Se va posar dins el llit de la padrineta amb tot el pijama que duia, per així poder enllanar la caputxeta. Se va posar un capell, unes sabates, una camisa i se va tapar en el llençolet. I va esperar. Amb això, que va arribar a la caputxeta, va trobar la porta oberta i va dir: què és de raro que hi hagi la porta oberta? Però bé, ja ho veurem. I va entrar a dins casa seva padrineta i va dir: hola, padrineta! Hola, com estàs tu? Com estàs? La padrineta no deia res, només mirava. I la caputxeta: padrineta, estàs bé? Mea, per què no me dius res? I la padrineta, que era el llop, que estava ben amagat en el llençolet, només goitava la careta. La caputxeta se va mirar i li diu: padrineta, padrineta, quins ulls més grossos que tens! La padrineta, que era el llop, li va dir: som per veure-te millor, caputxeta. Bueno, va pensar la caputxeta, però després se va fixar en les seves orelles i li va dir: padrineta, padrineta, quines orelles més grosses que tens! I què li va dir el llop que anava vestit de padrineta? Som per escoltar-te millor, caputxeta. Però la caputxeta va seguir mirant aquella cara de la padrineta i li va mirar la boca i li va dir: padrineta, padrineta, quina boca més grossa que tens! I amb això, que el llop ja no podia pus i s'hi va tirar damunt dient: som per menjar-te millor! I la caputxeta: no va ser temps a dir res més. El llop se l'havia menjada sencera, ben igual que a la seva padrineta. Estaven totes dues dins la panxa i quan se varen trobar, se varen aferrar que no se varen amollar. Clar, com que el llop se'ls havia empassades, totes dues, ben senceres, sense pegar cap queixalada, se varen trobar dins la panxa del llop. I el llop estava tan ple, amb han menjat la padrineta i la caputxeta, que es va haver de dormir una estona.
Tanta de sort que el caçador, que estigui al tanto, va sentir molt de renou i just quan va sentir aquell crit de la Caputxeta hi va anar a tope. I què va fer? Va agafar el llop. Li va obrir la panxa de ben dormit i va treure la padrineta i la Caputxeta, que estaven ben aferrades, i va dir: ara li ompliré la panxa de pedres en aquell llop xerec. Li va omplir la panxa de pedres i li va cosir. Zam, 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 zam. Veus que té la panxa ben cosideta. El llop, quan se va despertar, estava tan ple encara i se sentia tan pesat, però no perquè tingués la padrineta i la Caputxeta, sinó perquè dins la panxa hi tenia moltes pedres que li havia posat el caçador. I se'n va anar a beure aigua, perquè quan estan ben plens tenen molta set, i se'n va anar a beure aigua. I així com bevia aigua, xaf! Va caure dins el riu i ja no va tornar a sortir pus el llop. Ja no va poder assustar pus a ningú aquell llop. Tanta de sort que la Caputxeta i la padrineta estaven bé després de tot el que havia passat. Se'n van anar plegades en la maneta agafada fins a casa mamà de la Caputxeta per contar-li tot el que havia passat. Ai! I quan varen sellar, se'n van donar compte de que si les coses les feim plegats, surten més bé. Però la Caputxeta li va dir a la seva mamà que la creuria sempre, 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 que no se tornaria a aturar pus en el bosc, que aquesta vegada s'havia equivocat, però que no ho tornaria a fer. I conte contat, conte acabat. Si vos ha agradat, fica la mà